Bona tarda a tothom. Ja hi tornem a ser. Finalment ja us he acabat la presentació, que m'interessava molt que la tinguéssiu. Després us posaré l'enllaç aquí sota. Us la penjaré a l'SlideShare perquè la podeu consultar sempre que vulgueu. I així jo també podré mirar si funciona, si té visites, etc. A veure, aquí us he posat unitat 1, però de fet és unitat 1 i unitat 2, perquè el contingut d'aquest vídeo el centrarem en les combinacions binàries de pronoms febles, com ja us vaig dir en l'anterior ocasió. Aprofundirem una mica més des del punt de vista de la pràctica, intentaré desmuntar els passos perquè pugueu anar treballant amb tranquil·litat i amb placidesa la manera com s'han d'utilitzar els pronoms febles, que ja veurem que difereix una mica de la manera com ens la plantegen en la plataforma, i us ho he fet en forma de preguntes freqüents, d'acord? Per tant, he intentat posar-me en el vostre cap per veure què és el que vosaltres podíeu, quins dubtes, quines preguntes us podríeu fer. D'entrada, com us deia, com que la presentació us la penjaré, no m'entretindré en tot això, simplement per repescar el que us deia en l'ocasió anterior. Hem de saber que un pronom és una peça lingüística, una peça gramatical que està en el lloc d'un nom i que per tant pot fer les mateixes funcions que un nom. D'acord? Després hi ha diferents tipus de pronoms febles, pronoms tònics, etc. Tot això és simplement per marcar la qüestió. Com ja és evident, ens centrarem avui en els pronoms febles, per tant els pronoms tònics ara no ens interessen. I el que ens interessa retenir o el que ens interessa recordar d'un nom, ens interessa recordar-ho per dues raons. Ens interessa recordar-ho per la qüestió, diguem-ne, purament gramatical, pensant, si em poso en la mentalitat del dia de l'examen, en quins exercicis em trobaré, quines situacions hauré de resoldre. N'hauré de resoldre fonamentalment dues en relació amb els pronoms febles. Una són els exercicis de gramàtica i lèxic, precisament, que són exercicis d'omplir buits, i després en la redacció, perquè en la redacció estaré obligat sempre a pronominalitzar. Vulgui o no vulgui, hauré de pronominalitzar. Per tant, aquests dos punts de vista són el que ens interessa. Un enfocament o un primer punt de vista més gramatical, un segon punt de vista més de cara a l'ús. I us dic això perquè aquí us he posat en negreta això del referent i de l'antecedent. I això és molt important perquè no només ho hem de tenir en compte en relació al significat, sinó que també ho hem de tenir en compte en relació amb la cohesió textual, perquè la pronominalització és un dels mecanismes de cohesió per excel·lència. Per tant, la idea aquesta de la referència, és a dir, de a què em refereixo amb un pronom i que s'entengui, l'hem de tenir molt clara i l'hem de tenir molt ben treballada. Però anem de cara al que ens interessa, de cara a barraca. Posem-nos una mica en la màquina del temps i en tots els sentits, i retornem una mica, suposo que molts de vosaltres això us recordarà a l'escola, perquè la senyoreta, normalment a mi em deia, jo tenia una senyoreta, i normalment em deia sempre que per saber quin és el complement directe he de preguntar què al verb, i per saber quin és el complement indirecte he de preguntar qui al verb. I això em dona, la resposta és el complement directe o el complement indirecte. Bé, aquest enfocament, us deia això de la màquina del temps perquè de fet és un enfocament bastant sobrepassat ja, bastant superat. Actualment, des de ja fa anys, la didàctica de la llengua s'orienta molt poc des del punt de vista gramatical. Jo crec que per sort, jo crec que per fortuna. Amb això no vull dir, que la gramàtica no hi hagi de ser, o sigui un error. No tinc fòbia a la gramàtica,
però sí que tinc fòbia a convertir la gramàtica en el centre d'aprendre llengua, perquè de fet la gramàtica jo crec que se situa més aviat en la perifèria. La gramàtica és una crossa, és un ajut, és un accessori, però no ha de ser el centre. El centre ha de ser l'enfocament comunicatiu. Dit això, la unitat 1 del Parla i la 2 potser ja no tant, però tot i això sí que l'enfocament dels apunts, de com busco el material, de com busco la informació, aquest enfocament és molt gramatical encara. Per tant, com que aquest enfocament és molt gramatical i vosaltres treballeu amb el Parla, doncs us plantejaré aquest vídeo des del punt de vista gramatical. D'acord? El dia que jo dissenyi cursos per plataformes digitals segurament ho faré d'una altra manera, però de moment tenim el que tenim. Anem als exemples. Dèiem, quan érem petits a l'escola, la senyoreta ens deia que per saber quin és el complement directe he de preguntar què, i per saber quin és el complement indirecte he de preguntar per aquí o aquí. Un exemple que l'anirem modificant i l'anirem allargant, l'anirem estirant durant la presentació. Preparem l'amanida de ruca per a les animadores. Molt bé. Pregunta escolar. Què preparem? Resposta, l'amanida de ruca. D'acord? Per tant, si ens fixem a dalt, el complement directe és la resposta a la pregunta què, doncs ja tenim que l'amanida de ruca és una d'aquestes respostes. Segona pregunta que ens deia la senyoreta, per a qui la preparem? Doncs en aquest cas la preparem per a les animadores. Ja tenim quin és el complement directe i quin és el complement indirecte. D'acord? Per tant, complements identificats. En el cas d'aquest exemple concret tenim un tipus de complement indirecte, després us parlaré dels 3 tipus que n'hi ha, ja us en parlava també una mica en el vídeo anterior. Aquests 3 tipus de complement directe, en aquest cas d'aquests 3 tipus en tenim un que és el determinat, complement directe determinat femení singular, l'amanida de ruca, i el complement indirecte, que en general ens donarà pocs problemes sempre que tinguem clar que el complement indirecte és invariable pel que fa al gènere, i això ho hem de recordar i ho hem d'interioritzar. Sempre que recordem això, el complement indirecte, pobret, és molt agraït, no ens donarà cap mena de problema perquè a més no té subtipus. Què vull dir amb subtipus? Amb subtipus vull dir que alguns pronoms, també us en parlaré més endavant en aquest mateix vídeo, alguns pronoms poden tenir fins a 4 variants, que són de fet variants ortogràfiques. El pronom continua sent el mateix, però ortogràficament, morfològicament varia segons uns criteris que després també us explicaré. Però això en el cas del complement indirecte no passa, perquè té molt poques variants. En aquest cas tenim la i tenim els. Aquests són els pronoms. En els apunts teniu un quadre enorme que és com una quadrícula d'una guerra de vaixells, i teniu en l'eix vertical els pronoms, en l'eix horitzontal els mateixos pronoms i com es van combinant. A veure, aquests quadres s'han de contextualitzar molt bé i s'han de saber utilitzar molt bé. És com les regles de càlcul de quan jo era petit, hi havia una cosa que es deien regles de càlcul que servia per calcular, feien de calculadora, però havies de saber fer-la, no era com una calculadora de les normals, sinó que havies de saber exactament com moure les diferents peces del regle perquè et donés un bon resultat. Doncs amb els quadres de pronoms passa una mica el mateix, s'ha de saber molt bé què es busca. Així en fred, d'entrada, a mi em posen davant d'un quadre i la veritat és que no acabo d'orientar-me gaire. Aleshores, per utilitzar el quadre o no, però en qualsevol cas per utilitzar-lo és necessari fer això que farem ara, i independentment de si utilitzem o no el quadre,
pot ser un exercici útil, no per fer-lo sempre, però sí per resoldre casos en què dubto. És a dir, si no tinc clar quin pronom ha de ser un determinat complement, doncs ho faig d'aquesta manera. Primer pas, reprenem el mateix exemple, preparem l'amanida de ruca per a les animadores. Pas 1, substitueixo únicament un dels complements, complement directe, per exemple. Què em queda? Dèiem abans que és un complement directe, determinat, femení, singular. Doncs la preparem per a les animadores. I subratllo el complement que he pronominalitzat. Pas 2. Substituïm l'altre complement però mantenint el primer ple. Els preparem l'amanida de ruca, a elles, a les animadores. Sí? Això vol dir que els dos pronoms que he subratllat són els dos pronoms que hauré de combinar. Si dubto de com funciona aquesta combinació, ara és el moment de consultar el quadre, però fins a aquest punt el quadre de combinacions de pronoms és bastant absurd. I el pas següent és, d'acord, ja sé que he de combinar la i he de combinar els i com ho munto, no? Com faig la peça. Us deia l'altre dia que, excepte en la forma adaptada, que també us en parlaré en aquest mateix vídeo, l'ordre de col·locació sempre és complement dels pronoms, sempre és primer el pronom de complement indirecte i després, en segon lloc, el complement directe. En aquest cas, el complement indirecte, que és el que es col·loca en primer lloc, és els. El complement directe que es col·loca en segon lloc és la. Per tant, el que em queda és els la preparem. Aquest és el camí per arribar a la combinació de pronoms. De fet, la combinació de complement directe i complement indirecte és bastant fàcil d'identificar quin és el complement directe i quin és el complement indirecte. Altres complements són, des del punt de vista de fer això que acabem de fer, potser són una mica més complexos o una mica menys intuïtius, més que més complexos. Complements preposicionals, predicatius, aquest tipus de complements no són tan fàcilment identificables perquè no podem fer aquestes preguntes tan clares, tan escolars, però ja hi arribarem. De moment, en el cas de complement directe o complement indirecte, un pla B per identificar el complement indirecte i per tant per eliminació l'altre que ens queda és el complement directe, és fixar-se en les preposicions. El complement indirecte sempre porta preposició, en canvi, i alerta amb això, el complement directe no porta preposició excepte si és un pronom tònic i en alguns casos molt concrets d'ambigüitat. Pronom tònic, pronom personal, per exemple. T'he vist a tu. En aquest cas, a tu és un complement directe amb preposició. Però en el 99% dels casos, en la redacció normal, quan el complement directe no és un pronom, no hi poseu la preposició. D'acord? Per tant, no ha de portar-ne, senzillament. Això vol dir que el complement directe no porta preposició, però l'indirecte sempre en porta, o bé a o bé per a. Per tant, quan em trobo una frase com aquesta, preparem l'amanida de ruca per a les animadores, ja veig un per a. Les preposicions són modificadors de funció sintàctica. Per tant, a partir de la preposició, la funció sintàctica ja s'ha modificat i es converteix en un complement indirecte. D'acord? Molt bé. Us deia abans que tenim tres tipus de complement directe. Avanço ràpid perquè això és relativament senzill, és una qüestió de fixar-nos en la forma. Tres tipus: determinat, indeterminat i neutre. El complement directe determinat, com el seu nom indica, és el que porta un determinant, un article determinat, per exemple, un demostratiu, un possessiu, qualsevol marca de determinació que faci
que aquell complement sintàcticament sigui determinat. En aquest cas, els pronoms sempre són el, la, els i les, amb les variants ortogràfiques que hi pugui haver, que veurem d'aquí uns minuts. D'acord? Per tant, el, la, els, les, un d'aquests quatre, si el complement directe és determinat. Com sé si el complement directe és indeterminat? Doncs o bé perquè s'introdueix directament, o bé perquè porta un quantificador. En aquest cas, ara en veurem exemples, en aquest cas el pronom que s'utilitza és el pronom en, i aquí m'aturo una mica perquè ja havíem vist a classe que el pronom en és un d'aquells pronoms que hem de padrinar perquè es tendeix a ometre's moltes vegades i això és un error. És un error gramatical i a més també és un error des del punt de vista de la genuïnitat de la llengua. Hem de rescatar, molt important, hem de recuperar el pronom en, que és un dels que s'utilitza, perdó, que és el que s'utilitza, un dels casos en què s'utilitza, volia dir, és el de complement directe indeterminat. I les variants que tingui, d'acord? Però indeterminat, pronom en. I el complement directe neutre és quan l'antecedent és o bé tota una oració subordinada o bé un demostratiu neutre, això o allò, que evidentment des del punt de vista comunicatiu pel context ha de quedar molt clar a què ens estem referint. Exemples de complement directe determinat. Preparem l'amanida de ruca, porta un article determinat, l'amanida de ruca. De complement directe indeterminat, primer cas amb un quantificador, preparem una amanida de ruca. Complement directe indeterminat, preparem amanida de ruca, sense quantificador, sense determinant, sense res. Per tant, en aquests dos casos parlem de complement directe indeterminat. I un complement directe neutre és o bé tota una oració subordinada, en el cas de l'exemple tot el que et vingui de gust. Recordem que l'oració subordinada la reconeixem perquè porta un verb conjugat. Si ens fixem en la primera frase i busquem els verbs, les formes verbals que hi ha, veurem que n'hi ha dues, preparem i vingui. Per tant, això vol dir que aquí, com a mínim, hi ha dues oracions. La segona, tot el que et vingui de gust, és la subordinada. Doncs tota aquesta oració fa de complement directe. Quan això passa, aquest complement directe és neutre i també passa quan el complement és això o bé allò, qualsevol d'aquests dos demostratius. En aquest cas, quin és el pronom que utilitzem? Vèiem abans que els pronoms de complement directe determinat són el, la, els, les i les variants ortogràfiques que puguin tenir. Per tant, l'amanida de ruca és un complement directe determinat femení singular. Pronom la. Preparem-la o la preparem. Això té a veure amb l'ordre de col·locació dels pronoms, que us en parlaré més endavant. Ara no hi entrem. Només us diré que en el primer cas, si posem el pronom al darrere, la frase és imperativa. Si posem el pronom a davant del verb, la frase és afirmativa. És una frase asseverativa. Complement directe indeterminat. Com ens quedaria la pronominalització? Hem dit que el pronom era en i les variants ortogràfiques que pugui tenir segons la posició respecte del verb. Preparem-ne una, en aquest cas és una frase imperativa, si posem el pronom al darrere, i després veurem per què passa això, i si posem el pronom a davant és una frase afirmativa. I finalment, quan el complement directe és neutre, el pronom li passa una mica el mateix que el pronom que el pronom li. El pronom u només té una forma, és molt agraït també. No ens donarà gaires problemes aquest pronom. I tres quarts del mateix, si posem el pronom al darrere la frase és imperativa, si el posem al davant la frase és afirmativa. Molt bé, en la unitat 1 hi havia algun exercici
que ens parlava de la forma adaptada, és a dir, no que ens parlava l'exercici, perdó, hi havia algun exercici en què havíem de fer servir la forma adaptada. Aquesta forma adaptada és la que es fa servir habitualment en català central, que és el nostre, i consisteix a dir, o a fer més que a dir, consisteix a invertir l'ordre de col·locació dels pronoms. Dèiem, l'ordre neutre de col·locació dels pronoms sempre és primer el pronom de complement indirecte i després el pronom de complement directe. Quan fem la forma adaptada els canviem d'ordre. Per tant, posem en primer lloc el pronom de complement directe i en segon lloc el pronom de complement indirecte. Això només passa quan el complement indirecte és singular, per tant, si el complement indirecte és plural, això no passa, i quan el complement directe, és a dir, i a més el complement directe és determinat. S'han de donar les dues condicions per utilitzar la forma adaptada. Complement directe determinat vol dir que els pronoms és el, la, els, les. Aquí s'ha anat una S, no és els, la, els, les, sinó el, la, els, les. Per tant, forma adaptada. Els pronoms, l'ordre natural és primer el de complement indirecte i després el de complement directe. L'adaptació consisteix a invertir aquest ordre i, per tant, poso en primer lloc el pronom de complement directe, en segon lloc el pronom de complement indirecte. I aquest pronom de complement indirecte, que sempre és li, l'adapto i hi poso i. Hi. Com em quedaria la frase amb la forma adaptada? Preparem, ja no són les animadores, sinó que és l'Ermessenda. Preparem l'amanida de ruca per a l'Ermessenda. A l'amanida de ruca, complement directe, femení, singular, determinat. Per a l'Ermessenda, complement indirecte, singular. Si no fes l'adaptació, em quedaria com la primera frase, li, la, preparem, que seria primer complement indirecte, li, segon complement directe, la, preparem. Aprofito per dir, i una companya nostra ens ho podrà corroborar, aprofito per dir que aquesta és la forma habitual en valencià. Però en català central no fem això. En català central el que fem servir sempre és la forma adaptada, que consisteix, com us he dit abans, a invertir l'ordre de col·locació dels pronoms. Primer posem el pronom la, el complement directe, i en segon lloc posem el complement indirecte, que seria li, però el canviem per i. Per tant, la frase resultant és la i preparem. D'acord? Aquesta és la forma adaptada. Ja us vaig posar al canal de Telegram aquest quadre. Bé, simplement és el pronom de complement indirecte sempre és el mateix, li en tots els casos, perquè ja hem dit que això només passa quan el complement indirecte és singular, i hi posem els pronoms de complement directe determinat, el, la, els, les. Si no fes l'adaptació em quedarien lil, lila, lils, liles, però com que utilitzem i hem d'utilitzar nosaltres la forma adaptada, la forma que ens queda, o les quatre formes possibles de forma adaptada de pronoms febles de complement directe i indirecte, són aquestes quatre que tenim aquí. Una altra qüestió, col·locació dels pronoms febles. A veure, d'això ja n'havíem parlat quan fèiem la classe presencial. Quan apareix en la frase que hàgim de pronominalitzar un infinitiu, per la raó que sigui, perquè el verb és un passat perifràstic, vaig cantar o vaig preparar en el cas de l'amanida de les animadores, o bé perquè és una perífrasi d'obligació que porta també un infinitiu, o una perífrasi de probabilitat. Qualsevol forma que porti un infinitiu ens permet col·locar lliurement els pronoms al davant o al darrere. Per tant, vaig preparar amb un passat perifràstic l'amanida de ruca per a l'Ermessenda, doncs puc posar els pronoms on vulgui. Puc dir la hi vaig preparar, puc dir i puc escriure la hi vaig preparar,
i puc dir o puc escriure vaig preparar-la ahir sense que això impliqui ni canviar de registre, ni que s'alteri el matís, ni les funcions sintàctiques, res, absolutament indiferent. Hem de recordar, però, sempre que des del punt de vista formal, quan els pronoms els col·loquem al darrere, sempre han de portar o un apòstrof o un guionet o totes dues coses entre el verb i cadascun dels pronoms. N'hi hagi els que hi hagi, si n'hi ha 3, doncs els guionets, si n'hi ha 4, 4 guionets. Un altre exemple amb un infinitiu, una perífrasi d'obligació. He de preparar l'amanida de ruca per a l'Ermessenda. Com em quedarà? Doncs la hi he de preparar o he de preparar-la. I com que tinc un infinitiu, no hi ha cap problema. Puc posar els pronoms al davant o al darrere. I en l'últim exemple, que és una perífrasi de probabilitat, deu preparar l'amanida de ruca per a l'Ermessenda, en el sentit de és possible que estigui preparant l'amanida de ruca per a l'Ermessenda, qui sigui, com que hi ha un infinitiu, pronom al davant o pronom al darrere. D'acord? Una nota important és que col·loquialment, tant a l'hora de és a dir, a l'hora de parlar, si estem fent una intervenció formal, hauríem de dir la hi vaig preparar. Si no som tan formals, en el català de carrer sempre sentireu a dir li i probablement diríeu espontàniament també li. Per tant, no diria la hi vaig preparar, sinó que diria li vaig preparar. No diria he de preparar-la hi, sinó he de preparar-li. Però això és una qüestió de registre. I què passa si no hi apareix cap infinitiu? Veiem en els exemples d'abans que en algun cas, si posàvem el pronom al darrere, la frase se'ns convertia en una frase imperativa. I si posàvem el pronom al davant, la frase se'ns convertia en afirmativa. En aquest cas, preparo l'amanida de ruca per a l'Ermessenda. Aquí no puc triar. No hi ha cap infinitiu. Quan no hi ha cap infinitiu, els pronoms sempre van al davant, tant si és un com si és dos, els pronoms van al davant. Si van al darrere, alerta, perquè aleshores converteixo, en aquest cas no ens serveix, i per això us hi he posat la primera persona, perquè ja sabem que l'imperatiu és un mode verbal particular, començant pel fet que hi falta una persona gramatical, que és la primera del singular, jo. No puc fer gramaticalment, és impossible fer una ordre en primera persona. Des del punt de vista del significat, jo em puc donar una ordre a mi mateix, però gramaticalment la tractaré com si fos una tercera persona. I diré, va, vinga, Sergi. D'acord? Per tant, quan no hi ha cap infinitiu, els pronoms sempre es col·loquen al davant, amb l'excepció de l'imperatiu. He preparat l'amanida de ruca per a l'Ermessenda, un cop més no tenim infinitiu, pronoms obligatòriament al davant. La hi he preparat. No ho podria dir, tot i que suposo que ningú diria, però no podria ni dir ni escriure he preparat la hi. I en el cas del futur, agafeu el temps verbal que vulgueu, passaria el mateix. Què passa quan poso el pronom al darrere? En les persones verbals que no són la primera, perquè l'imperatiu no en té, si jo hi posés els pronoms al darrere, la frase automàticament se'm converteix en imperativa. I això modifica el significat, evidentment. Per tant, alerta a l'hora de col·locar els pronoms, tot i que en això, en general, ningú sol tenir grans problemes. Però és important recordar que els imperatius sempre porten el pronom al darrere. Igual que en el cas anterior, no diríem en català de carrer la hi preparo, sinó que diríem li preparo, no diríem la hi he preparat, sinó li he preparat, no diríem prepareu-li, no diríem, perdó, prepareu-la hi, sinó prepareu-li.
Molt bé, preguntes metafísiques. I per què els pronoms febles canvien de forma? Per què? Per què? Doncs perquè la vida és dura, però val la pena. A veure, d'entrada, no tots els pronoms febles canvien de forma. Uh, Cal tenir en compte uns quants criteris, i és que el canvi de forma dels pronoms febles no és una qüestió, com us diria, no és una qüestió esotèrica que depèn de com bufi el vent, de com vagin aquell dia les ondes gravitacionals, etc. Es pronominalitza d'una manera i quan... No, la cosa no va per aquí, és molt més sistemàtica. Simplement els pronoms canvien de forma en funció de la posició que ocupen respecte del verb, i podríem afegir, perquè estem parlant de la combinació de més d'un pronom, de la posició que ocupen respecte d'un altre pronom. Per tant, el que marca la forma que s'utilitza és la posició i com comença el verb o el pronom que vingui a continuació. Hi ha els pronoms més animals, més bèsties, que en tenen 4 de formes, ara les veurem, i els més humils que només en tenen una. Us deia abans, el pronom li, per exemple, només té una forma, l'única variació és que si va al final del verb s'hi ha de posar un guionet, però la forma no varia. En canvi, el pronom el, per exemple, té el, té l'apòstrof, té apòstrof L i té guionet l'u. En aquest cas en té 4. Per tant, el seria un dels més generosos, dels més histriònics en aquest sentit, que té fins a 4 formes. El pronom li seria un dels que només en té una. Això de les formes us ho poso simplement per si voleu consultar el quadre que veurem a continuació. Ja us poso la font, també us la posaré aquí sota en els enllaços. Està extret de la GIEC, la gramàtica essencial de l'Institut d'Estudis Catalans, GIEC. Ja us poso l'enllaç. No gasteu ni un segon de la vostra vida a memoritzar això, perquè no té ni cap ni peus, això no us ho preguntarà, excepte si un dia aspireu a entrar a treballar a l'Institut d'Estudis Catalans, però si no, no us preocupeu per això. Us ho poso simplement perquè us sapigueu buscar si ho necessiteu, o si en algun manual de referència trobeu, en aquest cas fem servir la forma alidida, d'acord? O fem servir la forma reduïda. Però fora d'aquests casos no us cremeu les celles amb això, que tenim coses molt més importants a fer. En qualsevol cas, les formes plena i reduïda se situen sempre darrere del verb, i les formes reforçada i elidida són les que sempre es posen a davant del verb. D'acord? Aquest és el quadre que us deia. No m'hi aturo ara, simplement és perquè tingueu la referència. Aquí us poso l'enllaç i després, si voleu, ja el consulteu. El que ja m'interessa més és quan he de fer servir cada forma. A veure, us deia abans, l'ús d'una o de l'altra depèn de la posició que ocupa respecte del verb, de la posició que ocupa el pronom respecte del verb, i de com s'escrigui el verb, és a dir, si el contacte. El canvi de forma sempre es produeix pel contacte, d'acord? És un fenomen articulatori gairebé. Quan hi ha dues vocals en contacte és quan hi ha alguna fusió, passa alguna cosa, no? I ho marquem d'alguna manera, que pot ser un apòstrof o un guionet, d'acord? Però no, un guionet no marca fusió, però ho marquem, per exemple, amb un apòstrof. En qualsevol cas, la forma plena, us deia abans que les formes plena i reduïda són les que es fan servir després del verb. Aquí teniu uns quants exemples. Preneu nota de quan s'utilitza cadascuna. Fixeu-vos sobretot en els exemples, més que memoritzar això, la forma reduïda és la que s'utilitza quan darrere de verb acabat en vocal que no sigui la U d'un diftong o darrere d'un altre pronom. Això ho anirem sistematitzant a mesura
que els anem utilitzant. A veure, els pronoms febles es poden aprendre a utilitzar de moltes maneres. La millor manera és utilitzant-los, és a dir, la millor manera és practicant. I practicar vol dir sobretot parlar i redactar. Els exercicis de pronoms febles tenen l'inconvenient que moltes vegades, sobretot els que hem fet les activitats d'avaluació de la unitat 1, són una tipologia d'exercicis que a mi em resulta particularment odiosa, perquè de fet es donen sense context i és una manera d'utilitzar els pronoms que és molt artificial, perquè no trobem mai una frase i just al costat la mateixa frase idèntica amb els complements pronominalitzats. Això no ho trobem mai. El que trobem en una seqüència és que en una primera frase s'esmenten uns quants complements, continua el discurs, més endavant reprenc aquests complements i per no repetir i per cohesionar millor el text, perquè els pronoms són un dels grans mecanismes de cohesió textual, per no tornar a repetir o per cohesionar, reprenc els complements que havia esmentat en forma de pronom feble. Però molt probablement, o no necessàriament, més que molt probablement, no necessàriament, en la segona frase, és a dir, la que pronominalitzo, el complement té ni la mateixa funció sintàctica ni segurament algun altre element que tenia en la primera frase. Després en veurem algun exemple d'això. Per tant, l'ús que es fa dels pronoms no té res a veure amb aquests exercicis de laboratori de substituir els complements plens en una mateixa frase, substituir-los per pronoms febles al costat, perquè aquest no és un ús real. Dit això, per què ens serveix fer aquests exercicis? Ho dic perquè no us sentiu no sentiu un greuge especial. Per què serveix? Doncs són abdominals, és a dir, quan anem al gimnàs les abdominals no les fem pel fet de fer abdominals, sinó que les fem perquè perseguim guanyar agilitat, trobar-nos més bé, reduir la panxeta, etc. D'acord? Per tant, això tinguem-ho present. Per això dic que els exercicis de substitució no són la millor manera de treballar els pronoms febles, perquè la millor manera de treballar-los és situats en un context real, que de fet és com us els trobareu el dia de l'examen, tot i que allà tindreu respostes d'opció múltiple, per tant la resposta no l'haureu de dir vosaltres de zero, però continua sent, és a dir, continua sent un ús real, no és un exercici de substitució. Això vol dir que, i després anirem a la unitat 2, a una activitat d'avaluació de la unitat 2 per parlar-ne, això vol dir que a l'hora de fer un exercici, a l'hora de redactar o a l'hora d'explicar-li al meu nebot o al meu fill o al qui sigui que m'ho pregunti, si tinc el dubte de saber com s'ha de pronominalitzar el complement, no he de mirar la frase inicial, sinó que he de mirar la segona frase i en tot cas reconstruir-la prenent el significat dels complements plens esmentats anteriorment, és a dir, dels antecedents, reconstruir-la amb els complements plens i aleshores sí que puc fer l'exercici aquest de canviar en la mateixa frase els complements i els pronoms. No sé si em sé explicar, us poso un exemple. Exercici canònic d'omplir buits. Preparem l'amanida de ruca per a les animadores. Aquesta és una frase. I ara, i aquest és l'ús real de la pronominalització. Preparem l'amanida de ruca per a les animadores i repartim en carmanyoles perquè vindran a buscar aviat. Si no sé quins pronoms hi he de posar, el camí és el següent. Ens hem de fixar en la primera frase únicament pel que fa al significat de l'antecedent. Ja està. Ni funció sintàctica, això aquí no ens interessa.
I ara anem al que ens interessa, que són els buits que hem d'omplir. Preparem l'amanida de ruca per a les animadores i repartim en carmanyoles perquè vindran a buscar aviat. Què vol dir reconstruir? Reconstruir vol dir refer la frase on tinc els buits i posar-hi els complements. En aquest cas, el que es vol dir en la frase de repartim és repartim a les animadores l'amanida. Ja us he posat primer l'indirecte i després el directe. D'acord? Això en una redacció normal no ho faríem, posaríem primer el directe i després l'indirecte. Repartim l'amanida a les animadores, però jo us ho he posat aquí per no embolicar tant la troca. Per tant, sé que tinc a les animadores, complement, indirecte, plural. L'amanida, complement directe, determinat, femení, singular. I aleshores ja puc fer els passos aquells que hem vist abans. Què em queda? Doncs repartim-los-la en carmanyola perquè les vindran a buscar aviat. Repartim-los-la en carmanyoles perquè les vindran a buscar aviat. Fixeu-vos que en el segon cas, en què només hi ha un pronom, l'antecedent ja no és ni les animadores ni és l'amanida, són les carmanyoles. D'acord? I aquest és el funcionament real dels pronoms, no els exercicis de canviar o de substituir en una mateixa frase. Molt bé, per veure algun exemple, anem al parla i amb això acabem. A veure, som a la unitat 2, aquí, perdó, som a la unitat 2 en una activitat d'avaluació, que és l'activitat d'avaluació 4. No us faré els exercicis, no us penseu, no us els faré, els haureu de fer vosaltres, però sí que us explicaré com els podeu fer. Bromes a part, què us deia? Us deia que l'ús real dels pronoms consisteix a fixar-se en el que diem en primera instància per reprendre-ho després en forma de pronom, per representar-ho després en forma de pronom. Què tenim aquí? No em puc treure del cap els habitants de Julivert de fa 35 anys. Pobra gent. L'Ajuntament i la constructora que els deien que es farien rics, que tenien la vida assegurada i una colla de falòrnies. Totes aquestes coses van prometre. Aquí és quan em puc fer alguna d'aquelles preguntes que vèiem al principi de tot d'aquesta presentació. El qui, el què, el aquí o per aquí, i a partir d'això buscar els pronoms. Continuem. I el poc que tenien van robar no? He de reconstruir, que és aquest últim pas que hem vist, he de reconstruir aquesta frase amb els complements plens per saber quins pronoms he de fer servir. D'acord? Fins aquí és el que us puc dir. No ho sé, és tan estranya i tan habitual la història de Julivert. Vull trucar al Pere i explicar... 3/4 del mateix. En aquesta segona, no en la frase anterior que és vull trucar al Pere, sinó en aquesta segona hauríem de posar-hi els complements plens i a partir d'aquí buscar, si convé, els pronoms que corresponen. D'acord? Bé, i aquesta és la manera d'anar fent. Hem de tenir molt en compte el context, hem de tenir en compte els antecedents només pel que fa al significat i en tot cas, quan diem antecedents, no volem dir necessàriament que hagin d'aparèixer a la frase immediatament anterior. Poden haver aparegut 2, 3, 4 frases abans. Sí? Això és important. Això és important ara a l'hora de fer aquests exercicis, però també és important a l'hora de redactar.
perquè com us deia abans, la pronominalització és no només en pronoms febles, la pronominalització en general, en pronoms relatius també, és un mecanisme excel·lent i molt habitual de cohesió. D'acord? Bé, fins aquí tot el que tenia avui per explicar-vos. Mireu els enllaços que us posaré sota, us hi penjaré aquesta presentació i el PowerPoint, vull dir, i també us hi penjaré l'enllaç a la GIE, que la gramàtica essencial de l'Institut d'Estudis Catalans, que la podem consultar en línia. D'acord? Que vagi molt bé i ens veiem en una propera ocasió. Adeu a tothom.